una de nassos. Quan vaig néixer tenia el nas vermell, rodonet com un gra de raïm i vermell com un tomàquet madur. Val a dir que als meus pares aquell petit detall de naixement no els va fer cap mena de gràcia. Al contrari, estaven ben amoïnats. Per això van voler, de totes passades, arreglar aquell caprici de la natura i, sobretot, mantenir-lo en el més absolut secret. Ells, discrets com eren, no volien passar a ser el centre d'atenció de tot el veïnat. Quan era un nadó i em treien a passejar, em tapaven amb el llençol fins a tocar els ulls. A l'hivern cap problema, però a l'estiu era realment empipador. Passava una calor. Malgrat la discreció de la família, la notícia no va trigar gaire a arribar a tot arreu. Venia gent de tot el món per veure el meu nas. Els primers mesos de la meva vida es van convertir en una anar d'aquí cap allà sense parar, perquè sovint havíem de canviar de casa intentant esquivar els fotògrafs que em venien a fotografiar el meu nas. Quan tot aquell enrenou es va calmar, vàrem començar a visitar metges de tota mena. I fins i tot vam anar al veterinari. No fos cas que el gat de la veïna m'hagués encomanat una malaltia de felins. La veritat és que els doctors estaven absolutament desorientats i no van ser de cap ajuda, però tots hi volien dir la seva. Potser li ha pujat la sang al nas. Potser li van donar un cop quan va néixer. Potser va prendre massa el sol quan era dins la panxa. Potser li picava i de tant gratar-se'l li ha quedat així. Potser quan creixi li canviarà de color. Potser és una malaltia tropical. Potser. Em vaig fer un tip de provar pomades, enguents, pastilles, supositoris, injeccions, remeis de l'àvia. Però res, el meu nas continuava ben vermell. Els meus pares no es donaven per vençuts i van decidir portar-me a un metge especialista en nassos que deien feia meravelles. Quan vam arribar a la consulta ens ensenyaren un catàleg ple de nassos. Grans, mitjans, petits, torts, drets, arremangats, xatos, de patata, aguilencs, amb els narius molt oberts, amb pigues, amb berrugues. El món dels nassos era fascinant, no m'ho hauria imaginat mai. Em va triar un de petitó de color carn. Però quan el metge m'examinava va dir: em sap greu, però la seva filla té el nas massa arrelat, no li podré canviar. Allò va ser un daltabaix. Els meus pares ho tenien tan coll avall. Recordo que després d'aquella traumàtica experiència i com a últim recurs van provar de pintar-me'l. Però ni amb guaixos, ni amb bolis, ni amb pastels, ni amb acrílics, ni amb pintura de paret, ni amb colorants per la roba. Res, no hi va haver manera. El color vermell sempre acabava sortint. Malgrat tot, jo era una nena feliç. El meu nas no m'amoïnava ni mica. Al contrari, quan em mirava al mirall em trobava ben graciosa. Quan anava pel carrer, la gent s'aturava i somreia. No passava mai desapercebuda i tothom es fixava en mi. A l'escola ningú no tenia un nas com el meu. Era la persona més original del món. A mi em semblava fantàstic tot allò. Va passar el temps i un bon dia va venir un circ a la ciutat. Jo no n'havia vist mai cap de circ i vaig insistir perquè m'hi portessin. Vaig quedar embadalida amb aquella carpa que semblava un pastís d'aniversari. Tot era ple de petits llums de colors. S'hi respirava un ambient màgic. Els músics tocaven mentre la gent anava seient. La funció era a punt de començar. Va ser molt emocionant. Vaig veure funàmbuls, trapecistes, malabaristes, acròbates, contorsionistes, però el millor va arribar al final, els pallassos. «Pare! Mare!», vaig exclamar sense poder reprimir l'emoció.
Ja sé per què tinc el nas vermell. Ah, sí, van contestar tots dos alhora mentre em miraven intrigats. Perquè vaig néixer a pallassa.